Bé, l'esportiva s'ha llançat a la nova tecnologia Gore Surround. I com ho ha fet? Doncs ho ha fet amb la Core Height GTX, que és una sabata de trekking molt interessant. No només és interessant perquè munten el Gore Surround, que és revolucionari, que el que ajuda i el que ens afavoreix és que puguem portar una bota com aquesta en condicions de calor, sinó que a més han fet una sabata no només atractiva, sinó molt eficient. Anem a explicar una miqueta com està feta i anem a explicar què és el que us trobareu. La primera cosa que us trobareu és que és una sabata molt soft, és una sabata molt tova, és una sabata lleugera. El parell amb el número 42 pesa 830 grams, que és una sabata força lleugera. L'altra cosa que us trobareu és que munta una goma Vibram. Munta una goma Vibram molt ben taquejada, amb el sistema Impact Brake System, és el vell sistema que ells utilitzen i que fan servir a una bona part del seu calçat. La idea és que amortigui molt bé i que l'impacte no el notem sobre el nostre taló o sobre la nostra planta del peu. Què més puc explicar d'una sabata com aquesta? Òbviament està feta amb el Gore Surround. Això vol dir que té una transpirabilitat amb 360 graus. Com ho aconsegueixen? He fet algun vídeo parlant del Gore Surround, però us refresco la memòria. Podem transpirar a través de la planta del peu i a través d'unes finestres que aquí veieu fetes amb un color verd, perquè aconseguim és que l'escalfor i la humitat que es diposita a la planta del peu surti per aquesta zona fàcilment. A mi m'agrada, és una sabata que hem començat a servir, que tenim bons clients, bons aficionats que l'estan utilitzant per fer muntanya, i el que diuen sempre és: sembla que no portis una sabata de Gore als peus, i això és una molt bona opció. Per què? Doncs perquè ells estaven acostumats a sentir el peu més humit de lo normal i amb el Gore Surround doncs aquesta història s'acaba. Algun dia totes les botes, almenys totes les botes que utilitzarem a l'estiu seran Gore Surround. Ens veiem, fins una altra.